Hola i benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. El llibre que us vull presentar avui és Electro, de Javier Ruscas i Manu Carbajo. Als seus 16 anys, Ray somia amb marxar-se a la universitat i fugir del seu poble natal, Origen. Però un matí, al llevar-se, descobreix que el món on ell havia viscut desapareix. No hi ha ni els seus pares, ni els seus veïns, ni els seus amics. No queda ningú. I en aquesta nova realitat en la que ell ha despertat, veurà que els humans ja no són les criatures més poderoses del món. Què ha passat? On és tothom? Per què sembla que han passat anys des de l'última vegada que es va anar a dormir? Per sobreviure, Ray haurà de confiar en una jove anomenada Eden, que el seu cor depèn d'una pila. Junts emprendran un viatge on s'adonaran que hi ha secrets que és millor que mai surtin a la llum. Parla sobre l'amor romàntic, les amistats. Parla molt de ciència-ficció, ja que és un llibre de ciència-ficció. Un dels temes principals dins de la ciència-ficció és els clons. Això es veu més al segon i al tercer llibre, però en aquest també es comença a veure i és divertit com encaren els personatges la forma de veure's amb un altre clon i les diferències que hi ha entre ells. Parla de les diferències racials, encara que no com nosaltres veiem de persones de diferents llocs del món, sinó en aquest nou món s'han creat diferents espècies humanes. Uns són els lobos, altres els infants, i cadascun té diferents coses i entre ells no es junten perquè s'odien. Jo crec que és una forma molt guai de portar-lo a la nostra realitat i que veiem les comparacions i que potser no és tan diferent com a dia d'avui. Dir-vos que en aquest llibre, entre capítol i capítol, hi ha un petit diari que escriu un personatge misteriós. És un personatge que m'agrada molt perquè comença en blanc i acaba en negre, passant per totes les tonalitats de grisos. Es nota molt com canvia al llarg de la història. Ara anem amb Ray, que és el protagonista del llibre. Ray és un noi de 16 anys que desperta i, com ja he dit abans, no sap què ha passat al món. I es troba al diari que hi ha entre aquí. És un personatge que ha passat tota la història desorientat, però es nota que té una evolució constant. És magnífic per qui llegeix, perquè mola veure una evolució constant dels personatges. No podem oblidar d'Eden, que és la noia de la història. No té una evolució molt marcada, perquè comença aquí i acaba aquí. No té més. Sí que és veritat que al llarg de la història veiem com s'adapta a la nova situació, com s'adapta Ray, s'enamora, es desenamora, comença sent una guerrera, acaba sent una guerrera i acaba salvant la vida molta gent. Això s'agraeix. Com he dit abans, hi ha diferents races i Eden és una Electro. Viu amb un braçalet de color plata, que és el que té el ritme i la freqüència del seu cor per no gastar-se. I s'han de recarregar la pulsera per poder donar energia al cor. L'espai és senzillament conegut per tothom. És Estats Units, passant per Oregon, per Las Vegas, per Indiana. Quan comença el llibre, quan ell se'n va dormir, crec que és 2016, quan ell desperta, sigui que sembla que sigui l'època no es pot marcar molt bé, podem dir que és futurista. El millor d'aquest llibre és la forma d'expressar-se dels autors. En un món superdivertit i superenigmàtic. A la vegada que quan tu estàs llegint et recorda molt a una pel·li, perquè és molt cinematogràfic tot. Personalment crec que és un llibre per llegir bastant jove, encara que tinguis edat que tinguis, si t'agrada la ciència-ficció, llegeix-lo perquè és molt brutal i és molt divertit veure els espais i les formes que han creat els autors. En canvi, la part negativa és que volen fer molt misteri, però hi ha vegades que estàs llegint el llibre i no comprens res. Et quedes amb moltes dudes que a l'última pàgina resolen, però han estat allà des del principi. Queda un regustillo raro. I dit això, espero que llegiu el llibre d'Electro. Adeu!